Soc l'Anna Prat i soc infermera de la Fundació Altaia des del 2016, quan vaig acabar el grau d'infermeria. La majoria de les pràctiques les vaig poder realitzar aquí a l'hospital i des del primer moment vaig saber que era aquí on volia treballar com a infermera. Des del meu inici aquí a l'hospital he tingut l'oportunitat de poder explorar diferents àmbits assistencials, tot treballant tant a les unitats d'hospitalització com a hospital de dia i a consultes externes. Ara fa 2 anys vaig poder endinsar-me al món de la gestió fent de coordinadora d'infermeria del torn de tarda i seguidament ja vaig començar a treballar com a cap d'unitat d'infermeria de medicina interna, pneumologia i digestiu. El que més m'agrada de la meva feina és el tracte proper que puc tenir amb la resta de companys i també l'autonomia que tinc a l'hora de treballar. A més, aquest lloc de treball em proporciona un gran aprenentatge tant a nivell professional com també personal. Aquí a Altaia, en tot moment, m'he sentit acompanyada per la resta de professionals i m'han ajudat a poder-me formar per millorar els meus coneixements, amb l'objectiu de desenvolupar-me i sentir-me reconeguda per la institució.